La Giselle repassa el maniquí que ha vestit expressament perquè sigui un mes dels assistents al 080 Barcelona Fashion. És una de les comerciants que han participat a Shop Windows, uns aparadors que permeten als comerços del Born exhibir les seves peces als apassionats per la moda que desfilen aquests dies pel Born Centre Cultural. Especialitzada en roba d'èpoques passades i de grans dissenyadors, ho veu com una molt bona oportunitat. Vemos que viene una clientela que quizás antes no nos hubiese encontrado, sobre todo teniendo la posibilidad de tener un escaparate a la vista, no solamente a los visitantes, sino también a los transeúntes en el Borne. Uns passos més enllà, Visual Poetry Barcelona també hi tenen el seu lloc. Gràcies a un mapa, el vianant arriba a la seva botiga, a escassos metres del 080 i on venen un producte 100% barceloní. Basat en la incorporació de la poesia visual a les seves peces de roba, quan van iniciar el projecte van tenir molt clar que volien ubicar-se al Born. L'arribada del 080 els sembla, a més, una inestimable projecció. El Born és el barri doncs, on s'ha potenciat d'una forma molt especial el comerç. Si fem que això sigui una mica una petita part de Barcelona on sigui un punt de mira a nivell internacional, no? Doncs farem que el Born creixi, Barcelona creixi i, bueno, i que tots ens surtin guanyant. Aprofitar un aconteixement internacional que concentrarà aquí tranquil·lament 20-25.000 persones, ensenyar-los un comerç de valor afegit, diferent, que només es troba en una ciutat com la nostra. Perquè, de fet, aquest és també un dels objectius del 080 Barcelona Fashion, que la seva arribada al Born augmenti el dinamisme comercial de la zona.